hola, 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 hola. Tu no. Hola, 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 hola. Molt bona tarda, és per mi un plaer presentar-vos a la Betota Armengol. Hola. Hola, què tal, Bet? Com estàs? Bé. Bé, sí? Què fas aquests dies? Aquí, de la quarantena. Ah, la quarantena, eh? Què t'agrada la quarantena? No. No? Bueno, ja passarà, ja. I em sembla que ens portes un truc per fer més divertit aquests dies, no? Quin truc és? El 1, 2, 3, hueu. Oh, el que has dit? 1, 2, 3, hueu. Hueu! Oh, molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. I què ens farà falta per fer aquest truc? Un got. Un got? Posa-li aigua, posa-li aigua. Si cal portar aigua, posa-li. Molt bé, molt bé. Però ja prou, que caurà, ja prou, no et passis. Què més fa falta? Un cartró. Un cartró? A veure, és un cartró, a veure. És un cartró, com és aquest cartró? Sin trampa ni cartró. Ah, sin trampa ni cartró. I què farem amb aquest cartró? Posar-lo sobre del got de maigua. Ah, molt bé, molt bé, molt bé. I què més? Què més ens fa falta? Una caixa de mistos. Una caixa de mistos? Em truco. No. Normal? Sí. Oh! I la posem aquí damunt. I què més? Un ou. Un ou? Un ou de veritat? Sí. Ah, clar, per això es diu el número del... 1, 2, 3, huevo. Ah! Oh, oh, va a casa un d'era. Jolín, jolín. Ah, bueno, i en tens més? Sí. Ah, per què? Perquè és el número d'alt? 1, 2, 3... Para. No el tiris més, eh? Molt bé, i què hem de fer amb aquest ou? Posar-lo aquí sobre. Ah, i ara que ja està posat aquí al damunt, què hem de fer? Que l'ou arribi a aquesta cosa transparent que es diu aigua, sense que hagin de traspassar això, sense que jo pugui tocar l'ou, ni la caixa de mistos. A veure. Tu m'estàs dient que vols aconseguir... A veure, treu l'estovalla aquesta d'aquí. Treu l'estovalla d'aquí. Tu m'estàs dient que vols aconseguir que aquest ou penetri per la caixa de mistos, a través d'aquest tros de cartó, sin trampa ni cartó, i caigui dintre d'aquest got de líquid transparent que diem que és aigua? Sí. Sense trencar-se? Sí. I sense tocar ni l'ou ni la caixa de llumins? Sí. No em crec. Sí. A veure, anem a veure. Oh! M'ha sortit? Sí. Uala, molt bé! Bravo, bravo! Molt bé, agafes l'ou i és el número de l'un. Dos, tres. Ué! Ai, els pallassos! Mi cabeta.